Ara sí, no? Ara sí. Ah. <laughs> Compten, perquè serà espectacular, no? Espectacular. Així ja està quasi, quasi tot a punt per a, per a, la guerra, per a la batalla, però no ens hem de preocupar. És la batalla la primera d'aquestes característiques que tindrà lloc a la Comunitat Valenciana i la més important de l'any en Espanya. No ens hem de preocupar per les baixes perquè, en realitat, totes les lluites que tindran lloc així en Castellà aquest cap de setmana són una simulació. Exactament, antigament es dia reenactment, que és com s'anomena aquesta afició, que és molt jove així en Espanya i més encara a la Comunitat Valenciana i que el nostre idioma es tradueix literalment com una rigorosa reconstrucció en viu d'un fet històric. Els fets històrics que anem a rebre viure a Ciencastella, són dos batalles que tingueren lloc a si mateix el 1812 i el 1800, 1813. I en esta base militar francesa tenim el, el màxim responsable, el promotor d'esta activitat, que és Joaquim Blasco, el president de l'Associació Napoleònica Valenciana. Explica'ns un poquet, perquè això no és un teatre, què és això del reenactment. No, així el que es tracta és de recrear de la forma més rigorosa possible eh, no sols els uniformes, sinó la manera de combatir, la manera de viure, com podeu veure així en les tendes de campanya, i donar a conèixer a, a, la gent, al públic, eh, com se vivia i el, el la història, sobretot, de fa 200 anys, de memorar la història. De la Guerra d'independència espanyola, i els dos batalles tingueren lloc a si en Castell, sí, la veritat? Sí, perquè dins dels fets històrics de la, de la comunitat valenciana, és més important, sense dubte militarment, són la defensa, l'heroica defensa de València, en 1808, contra les tropes del Maristat

després la batalla de Sagunt, en 1811, i les dues batalles, perquè la, la característica principal és que Castell va tindre dos grans batalles molt importants. Una en 1812, que pergueren les tropes espanyoles al front del general O'Donnell contra el general de Lord, francès, però després, en 1813, les tropes combinades, aliades, al càrrec del general anglès Murray, derrotaren el mariscal Suchet, que era l'amo de València en, en, aquell temps. I aquestes tropes que tenim així formades, ja preparades, supose, per a fer algun tipus d'instrucció, conta'ns qui són, per a perquè, perquè nosaltres no estem familiaritzats en no? això, són tropes angleses, veritat, i franceses. bueno, així n'hi ha una xocota de representació de tot, perquè en veritat està esprà serà quan arribarà el fort de, de tota la, tots els participants, que arriben a vora 400. En aquest cas tenim ací, eh, a infanteria de lleutxera anglesa, el 71 lleutxer, i així tenim, bueno, Este senyor és es Oleg Sokolov, és el president de la Federació Russa d'Història Militar, ha vingut expressament des de Rússia en una xocoteta representació de russos i, i polacos i ell representarà el mariscal Suixet en la batalla de, del diumenge. Així tenim unes tropes franceses, músics de la Guàrdia Imperial, i, I tot, tenim... tot, la vestimenta que porten els uniformes estan rigorosament documentats i són reproducció exacta de l'època. Exacte, tant en les teles com en els correatges, el material, inclús els botons s'han de fer tots a dret perquè cada botó porta el seu, el seu emblema, tot, és tot, el, tot el material que es porta damunt, tot el, totes les armes és una reproducció exacta de la de l'època. Tu t'has encarregat també, Ximo, d'impulsar el primer grup de recreació valencià. Què és això? Bueno, pues es una cosa de la que me sent realment molt orgullós i esta vesprà a Cint Castella, ja que eh, la Asociació Napolònica Valenciana està tan involucrada en este projecte que dura ja dos anys, esta vesprà en el desfile inaugural eh, farem la presentació oficial del, del regiment que hem creat que és el primer regiment que representa a València, esperem en este regiment eh, col·laborar en diverses entitats i representar a la comunitat valenciana, eh, no sols en, en, en Espanya sinó en altres recreacions d'Europa de, i el regiment se trata del regiment d'infanteria de línia de València de 1808. Moltes gràcies, Ximo, sobretot per aquesta xicoteta representació que heu fet especialment per al nostre programa. I ara, Gemma, després de conèixer un poquet més aquest fenomen cultural, podem començar a dir, i sense por enganyar-nos, que la història desperta passions. I la prova la tenim en aquest cap de setmana, per així per Castellà passaran 400 persones de països com Gran Bretanya, França, Portugal, Estats Units, Rússia, Polònia... I així tenim el representant de les tropes franceses, Janis. Sí, buenos días a todos represento un capitán uh, de los cazadores de la montaña. I, bueno, vosaltres aneu pel tot el món fent això. És una forma de vida, podem dir. De què? No, que és una forma de vida, podem dir, perquè vosaltres vais per tota Europa. Sí, sí. És uh, un fenomen europeu que, que existe des de fa uh, més de 20, 25 anys. Bueno, pues muchas gracias, que vosotros sois los malos en esta película. Ah, no sé. Sí. Bueno, ens comencem a, a acomiadar. a ja vos dic que és una xicoteta mostra i el que podem fer és convidar-vos més que a passar per ací per pantalla perquè més que a veure, anem a, vi a viure la història.